En aquest ben dit parlarem de tres derivats de taula que sovint es confonen. Taulell, tauler i tauló. El taulell és la taula més o menys llarga on són atesos els clients als establiments comercials i on es serveixen les consumicions als bars. La dels bars ara sol anomenar-se barra, tot i que la forma tradicional és taulell. Per a la de les botigues, cal evitar el castellanisme mostrador. A més, el taulell designa la taula llarga i alta sobre la qual treballen alguns professionals, com ara fusters, argenters, sastres o modistes, i també el banc de la cuina on preparem els aliments. En canvi, tauler és una superfície plana i prima destinada a usos diversos, sobretot informatius, com ara tauler d'horaris, tauler d'anuncis o d'avisos, o tauler de resultats. I com a versió electrònica dels dos darrers, tenim tauler electrònic, siga per anuncis oficials o com a marcador en esports. I per analogia, també indica el quadre de control de vehicles com els automòbils o els avions, tauler de control o de comandament. A més, tauler designa en general qualsevol tipus de post destinada a un fi específic, com aquella en què juguem als jocs de taula, un tauler d'escacs o de dames. En contraposició al tauler, que és prim, quadrat o rectangular i de mides modestes, un tauló és una peça de fusta gruixuda i llarga usada en la construcció. Per tant, només en la construcció, tauló correspon al tablón del castellà. En els altres àmbits, tablón sol ser equivalent de tauler. Ben dit, el taulell és la taula llarga dels establiments comercials, bars i tallers o de la cuina, mentre que el suport fi i pla destinat generalment a mostrar informació és un tauler. I tauló és la fusta gruixuda i llarga de la construcció.